Les 10:12. Un drama, i sense solució, un drama. Les dos madrastres volen aparèixer en la invitació de boda. Caterina, que adora la seva madrastra, la que pràcticament s'ha criat, vol a qualsevol preu que aparega en eixa invitació. La seva madrastra no ho creu oportú i és normal. La mare va morir, que el seu nom aparega al costat del de son pare. Jo odie la meua madrastra i per tant està fora de lloc que ella aparega en eixa invitació. Mon pare no hi vol figurar si ella no apareix, a no ser que la de Caterina tampoc hi aparega, la qual cosa és rigorosament impossible. He suggerit que no n'aparega cap. Al capdavall ja no tenim 20 anys. Podem presentar la nostra unió i convidar nosaltres a tota la gent. Caterina s'ha posat histèrica, argumentant que això era una bufetada per als seus pares, que pagaven a preu d'or el convit i sobretot per a la seva madrastra, que sempre s'havia preocupat tant quan ella ni tan sols era filla seua. He acabat per deixar-me convèncer en contra de la meua voluntat, per esgotament. Acceptaré, doncs, que la meua madrastra, la codia i que és una filla de puta, aparega en eixa invitació. Telefoni a ma mare per dir-li-ho. Li dic, mamà, ho he intentat tot per evitar aquesta situació, però hem de fer-ho així. Amparo ha d'aparèixer en la invitació. I em contesta, si Amparo apareix en eixa invitació, no vull que el meu nom aparega. Li dic, mamà, per favor, mamà, t'ho demano, per favor. No empitjores les coses. I em diu, com t'atrevixes? I van com t'atrevixes a proposar-me que el meu nom aparega tot sol al targetó com si fos una dona abandonada per davall del d'Amparo sòlidament emparellat al de ton pare. Li dic, mira, mamà, que he quedat amb uns amics, vaig a pensar, ja quedarem demà per a parlar d'aquestes coses amb més tranquil·litat. I em diu, però per què he de ser jo sempre l'últim mico? I dic, mamà, tu no eres l'últim mico? I dic, sí, ho soc, sí. I quan em dius això de que no empitjore les coses, això només vol dir que ja està tot decidit, que tot s'organitza sense comptar el mi, que les coses es fan a la meua esquena. La pobra Maria Angústia s'ha de dir a tot que sí, que a més em diu la guinda per a un esdeveniment, la urgència del qual no entenc. I dic, mira, mamà, he quedat amb uns amics. I em diu, si vesten, si sempre tens coses que fer més importants que parlar amb ta mare, adeu, i em pinxa. Caterina, que estava al meu costat, però que no havia sentit la conversa, em diu, què t'ha dit? Dic, doncs, que no vol aparèixer al costat d'Amparo en la invitació, i és normal. Diu, no em referia a això, què t'ha dit de la boda? Dic, de la boda no res, estàs mentint que no, cata, que no. El que m'ha dit és que no vol aparèixer al costat d'Amparo en la invitació. Torna a telefonar ta mare! I li dius que quan un fill es casa, l'amor propi es deixa de banda. Li dic, escolta, podries dir-li això a la teva madrastra? Això no té res que veure! Mira, Caterina, sóc jo que vol que aparega, no ella, la pobra, la delicadesa en persona. Si de veure tots els problemes que està provocant, li suplicaria que no figurara el seu nom. Torna a telefonar ta mare. La telefona, supertensa, en Caterina al meu costat. Li dic, mamà, i em diu, Ivan, ma mare, em diu, Ivan, fins ara has portat la teua vida de la manera més caòtica possible. I ara, perquè de sobte vols dur una vida conjugal, jo em veig en l'obligació de passar una vesprada i una nit amb ton pare, un home al que fa 17 anys que no veig, i al qual no comptava mostrar-li ni la meua papada, ni les meues abundors. I amb Amparo, la qual, tot siga dit de passada, acaba de descobrir el mus. El mus, sí, me n'he assabentat per Fèlix Perolari, el mus. Ma mare també juga al mus. I això no puc evitar-ho, però el targetó, eixe símbol per excel·lència que rebrà i analitzarà tot el món, vull aparèixer sola. Caterina, que segueix amb l'orella pegada al meu costat, li amb el cap fent un gest d'escrit i li dic, mira, mamà, no sigues egoista. I em diu, no sóc jo l'egoista, Ivan, no sóc jo l'egoista. No em digues tu també, com la senyora Romero este matí, que tinc un cor de pedra, que tots en esta família tenim un cor de pedra. Això és el que m'ha dit la senyora Romero este matí, només perquè m'he negat a Lorenç a pagar-li 20 euros l'hora sense donar-la d'alta. I ella va aprofitar per a dir-me que tots en esta família tenim un cor de pedra, ara precisament, que li han posat un marcapassos al pobre Andrés, al que per cert no has telefonat. I dic, mamà, per favor, mamà, riu-te, si tot és molt divertit, però no sóc jo l'egoista, Ivan. Encara et queden moltes coses per aprendre. Ara, ja vesten amb els teus amiguets, vesten. I... Res de res. No vam aclarir